Vinga, quan vulguis, noi. La cosa és que jo m'havia muntat un despatx al passeig de Sant Joan, a sobre de la pastisseria Núria. Tenia un balconet, era un entresol, li dèiem el Palauet del Coneixement. I llavors, un dia estava mirant en el balcó i veig que hi havia l'alcalde, els candidats a l'alcaldia de Barcelona, l'Hereu i el Portavella. I estaven allà amb la televisió i els mitjans, en el passeig de Sant Joan. Vaig baixar, vaig agafar la càmera i resulta que l'Hereu proposava que en aquell tram del passeig de Sant Joan entre Diagonal i Travessera es fes una rambla i el Portavella que es fes un bulevard. I un explicava als mitjans la proposta del seu bulevard i l'altre la de la seva rambla. Bueno, me'n vaig anar al Palauet del Coneixement, me'n vaig fotre a l'ordenador i vaig consultar en el Google què era bulevard i què era rambla. I el que deia un que era bulevard era rambla i el que deia l'altre que era rambla era bulevard. Imagina't. Llavors què vaig fer? La bulerambla del passeig de Sant Joan, que la vaig denominar la primera bulerambla la bulerambla del coneixement. En allà que es veia el talent, l'ingeni, l'experiència, les propostes de tota la vida i les propostes novedoses de tots els establiments i petits negocis del passeig de Sant Joan entre Diagonal i Travessera. Una idea bona, les bulerrambles de Tarquinos. Consulta-ho en el Google. Així va sortir el tema aquest de la Voler Rambla. Exacte. Molt bé. Pues ha sigut un plaer, noi. Vinga.